Des del Timo Oblidant Rata us presentem aquesta peça, uns sostenidors. Es tracta d'uns sostenidors de cotó de la marca Vogue que daten de la segona meitat del segle XX. Aquesta peça, elaborada amb un material còmode, natural i transpirable, va esdevenir un element importantíssim en la roba del dia a dia de les dones des de principis del segle XX, que van abandonar el corset i es van incorporar al mercat laboral. Aquesta peça en concret es vincula amb un negoci femení de Ripollet, la Merceria de Cala Cristina, que en un futur esdevindrà casal de barri i un nou espai museístic per la ciutat. Aquest comerç va ser un espai de reunió de dones on, a banda de compartir patrons, teixits i encaixos, de ben segur van teixir xarxes de suport entre veïnes en un moment en què la repressió i els silencis estaven a l'ordre del dia.